Hola, famílies, que estic aquí, l'Aurora del futur, que està aquí acabant d'editar els vídeos de les felicitacions de Nadal, que ha sigut complicat tot el tema de casals de Nadal, que ja explicarem, ja tenim un vídeo preparat per explicar, que serà pròximament en sus mejores pantalles. Doncs ara li toca al grup de les juvenils. Posem-nos serios. Aquí així. Que això em veniu per arriba. Que em venen i diuen, m'he venit per arriba. M'he venit per arriba i m'he portat. Que m'encanta, eh? Sigui, no, sigui, que guai. Que això és l'artisteo. Venir-se per arriba i disfressar-se. I han preparat també una cosa superxula. Falten algunes que confinaments i ja se sap el que us va passar. Esperem que us agradi. I bones festes! Thank you.
no oblideu de donar-li like, la campaneta, el subscribir-vos, el fer tres voltaretes cap endarrere, un salto mortal i totes aquestes coses. Adéu! Adéu!